En tenis, Toni Nadal ha estat presentat avui com a nou director del Mallorca Open, el torneig del circuit femení que es disputa a Santa Ponça. L'entrenador de Rafael Nadal agafa el relleu de Pir Cebergs i estarà al capdavant del torneig a la seva segona edició. Toni Nadal s'ha mostrat il·lusionat amb aquest nou repte i s'ha marcat com a objectiu acostar el torneig a la gent del tenis de l'illa. Espero que una bona feina intentar contribuir en la meva feina que en el torneig vagi el millor possible. No és fàcil que un torneig de dones tingui la promoció i tingui el suport que hauria de tenir, però nosaltres estem il·lusionats en fer un bon torneig. I abans d'aquesta roda de premsa, Toni Nadal ha estat rebut per Francina Armengol. Nadal i altres membres del comitè organitzador del torneig s'han presentat a la presidenta del govern el projecte d'aquesta segona edició del Mallorca Open. Asseguren que la reunió ha estat cordial i confien obtenir el suport institucional. Consideren que un torneig femení d'alt nivell ha d'interessar una administració que promou especialment les polítiques dirigides a la dona.